d'això se tracta, al cap i a la fi, de fer aquella feina de formigueta, aquella feina que és com una taca d'oli, no? Que a poc se va fent grossa, i veure com un poble de Mallorca pot, de qualque manera, també interferir dins la realitat d'un poble de Nicaragua i, per tant, millorar l'educació, la sanitat, en aquest sentit caminar plegats. Els fons, si no existís, l'haurien de crear. Jo crec que és imprescindible, no sé què penseu vosaltres, però el fons és una eina brutal perquè els ajuntaments puguin fer un poc de feina en cooperació. Una de les feines dels fons és aconseguir que tots els ajuntaments facin la cooperació a través dels fons. La sensibilització passa pels ajuntaments, també passa per les escoles i passa per diferents col·lectius. Si no és així, la cooperació serà una coseta més. Una part important dels fons, hem parlat de la part política, ha estat la part tècnica, la part de les tècniques. Vull dir, jo crec que sense aquella gent que s'ha cuidat d'analitzar els projectes, de decidir si aquest deu anar per aquí o anaven per allà, perquè era més necessari que en un moment puntual ajudar a el Sàhara i no ajudar el poble de Nicaragua, o al revés. Això és el que ha comptat realment el fons mallorquí, i el que ha fet que els dobbers que destinàvem als ajuntaments tinguessin una finalitat i sabiguessin on anaven en cada moment. En aquesta transparència que dona el fons mallorquí en la feina que fa tot el personal que hi ha en el fons, i també en aquest col·lectiu, organitzacions que formen part també del fons mallorquí són les que reben les ajudes, les contraparts que tenim en els altres indrets allà on fem cooperació, que també se desfan, i aquelles persones anònimes que també a cada municipi de Mallorca fan feina desinteressadament per fons mallorquí, que ens organitzen mercadets, que ens organitzen trobades, que ens organitzen tal. És a dir, que s'està aconseguint allò que el municipalisme també formi part més important del fons mallorquí i que el ciutadà de cada municipi s'involucri en el que és la solidaritat. En presidents de tots els colors polítics, i jo crec que això també és important. S'han arribat sempre consensos i en presidència del color polític que en aquest moment ha tocat. És la capacitat de reacció que sempre ha tingut el fons mallorquí davant situacions extraordinàries, no? Com, per exemple, quan hi ha hagut un terratrèmol, o quan hi ha hagut un huracà, o inclús en la crisi mateixa dels refugiats, en tots els projectes que s'han duit darrerament a Quios, per exemple, no? En tots els temes de crisi de refugiats, que és aquesta capacitat de reacció immediata, aquest enteniment que hi ha hagut sempre, no? Entre tots els grups polítics que l'han fet continuar sotens en una mateixa línia de feina. El fet d'estar dins del fons mallorquí per jo ha estat una experiència de les millors que com a representant de la ciutadania he tingut. Poder compartir experiències amb gent, no només dels municipis que t'enrevolten o de tots els municipis de Mallorca, sinó poder dur la solidaritat a tant de pobles que si gent no ho sap, però que nosaltres duim, és una cosa que jo m'ompli d'orgull. Nosaltres vam fer un agermanament per les Sabanes i crec que és d'aquelles coses, com deia abans, que t'omplen de goig. Era un moment que s'estava començant, hi havia molta il·lusió, moltes ganes de fer les coses ben fetes i fer molta de cosa. Per part dels ajuntaments, unes actituds molt obertes d'aportar recursos i esforços, i en especial per part del Consell Insular de Mallorca, que en una època, en un moment determinat, va passar a fer una aportació molt significativa. Me va donar a conèixer un món desconegut per jo, aquest món que el havia vist per televisió, aquest món que havia llegit per diaris i que realment no coneixia. I el que ha suposat per jo ha estat veure com la part solidària que posen en marxa tots els ajuntaments de Mallorca, aquest reconeixement d'aquelles persones de cap en el poble mallorquí a través del fons de solidaritat, i és una d'aquelles coses que com a polític me pot haver omplit més al llarg de la meva trajectòria política fins ara. No? Per jo va suposar un antes i un després en la meva vida, perquè és cert que coneixia ja els fons, però clar, no el mateix veure-lo des d'una perspectiva d'una junta o d'un ajuntament que col·labora, el president te sent molt responsable, molt participatiu en tots els projectes que se puguin fer, i va ser molt important per jo. Però ja va ser com a amarar la meva personalitat d'una altra cosa, com d'obrir els ulls, d'obrir la mirada a diferents perspectives. La president dels fons és una cosa que marca, ha de marcar de precís, perquè afecta molt el que és la persona en si. Jo, la veritat, quan se'm va proposar ser president dels fons, no sabia, ja coneixia els fons, però no sabia un poc quina seria la meva feina. Una vegada ser president t'impliques, te sensibilitzes molt més, fas un munt de... veus que els fons està fent un munt de projectes, i veus també
l'ajuda que pots donar o com pots contribuir que els ajuntaments de Mallorca puguin fer cooperació amb les seves possibilitats en projectes que poden ser molt interessants i també amb altres ajuntaments dels països del sud. Me va marcar també a veure que a un lloc concret diferents persones de diferents partits polítics i ideologies arribaven a uns acords. I a més, fora sí que hi havia debat, però hi havia debat de línia. Jo amb aquest cas meu vaig anar al camp de refugiats del Sàhara. El cas que te fa aquesta gent perquè ha rebut una petita ajuda per poder fer una escola, per poder tenir un aparell més a l'hospital, per poder tenir dues vides més que han salvat, perquè aquell projecte que ha posat en marxa els fons els ha ajudat a realitzar tot allò que necessitaven. No? Quan personalitzes la cooperació, que és quan la fas més humana, quan parles de la realitat de Centroamèrica o d'Àfrica, o de la Mediterrània Oriental, no és el mateix parlar d'un problema que pugui semblar un eteri, no? Que pensant noms concrets en persones i en cares concretes, que fa la cooperació que sigui molt més directa i molt més humana. Record especialment l'aportació a Centroamèrica i Sud-amèrica, que per raons històriques ja de tradició d'ajuda era important. La col·laboració amb el Sàhara, en els infants que venien aquí, però també en projectes solidaris, i record també un desplaçament que fèrem en el Sàhara, diferents baldes i gent mallorquina, com s'ha seguit fent sempre, per conèixer aquella realitat que ens va impressionar molt. La cooperació és la cara més afable de l'administració, no? La més humana. A més, amb una cooperació que sempre s'ha intentat que no sigui unilateral, que sigui horitzontal, és a dir, que no just se reduïsqui a un intercanvi econòmic, sinó sobretot amb un intercanvi d'experiències, perquè és vera que potser tenen una realitat econòmica molt més dura que la que tenim aquí, però també és vera que hi ha qüestions com, per exemple, la participació que ens donen en Quareta, i que, per tant, també, parlant d'experiències que han permès que hi hagués aquest intercanvi d'experiències, de coneixements, de maneres de fer i sobretot de profunditzar en processos democràtics. Els viatges te marquen tots. Cada viatge, ja no sé, però cada viatge vius una experiència, en vius una altra, vius coses novedoses i vius experiències que te deixen sempre empremta. Jo vaig quedar prendat a Nicaragua dels processos participatius que hi havia, allà on volien aprendre a desenvolupar la seva regió, el seu poble. Per tant, això crec que va ser un dels punts. I aquí te n'adones també un poc des del control que hi ha quan hi ha una catàstrofe d'aquestes, des del control que hi ha internacional. Si continuem amb aquest enteniment dins el que és el món de la solidaritat, entre totes les forces polítiques mallorquines, crec que hi ha fons mallorquí per molt de temps. Mai m'hagués pensat per molts endeutar el fons mallorquí per fer solidaritat. I va ser gràcies a l'esforç de tots els grups polítics que en un moment donat varen dir senyors, tirant per endavant o no tirant per endavant. I jo crec que aquí se demostra que el poble mallorquí és solidari. Jo el que m'ha marcat un pot dels fons és la necessitat de fer feina en el lloc d'origen i veure que hi ha una institució fent projectes perquè sigui en el mateix país allà on hi ha la necessitat, allà on comencen a créixer, i siguin experiències a nivell municipal. Són projectes tot molt municipalistes, de manera que tot queda en el mateix municipi i en el mateix país. Jo crec que 25 anys ja suposa són les nostres de plata. Jo hi veig molt d'anys de recorregut. Jo crec que sobretot dirien que unes coses bones també que ha fet el fons aquest any és que la gent se faci preguntes. És a dir, quan un va a beure un cafè, se demana aquest cafè de bon ve, qui l'ha cultivat, amb quines condicions laborals, socials. Crec que és un poc allà on va el futur. El món canviarà quan la gent comenci a fer-se preguntes i actuar en coherència amb aquelles qüestions. No? Amb aquest esperit que hi ha, jo crec que ha regnat dins el fons mallorquí sempre, és a dir, que amb aquesta unió, amb aquesta despolitització que hi ha i aportar la part humana de cada un de nosaltres. Fer solidaritat, de vegades la gent ho fa i no vull sortir jo a davant. No vull sortir jo davant, no vull fer-ho, i això és gent solidari de veres. La responsabilitat social de les empreses és un fet més destacat, no? De que moltes empreses que se volen comprometre, no només allà on tenen, diríem, la seva activitat econòmica, sinó inclús també en altres països, i que també
que al marge també de les administracions que han de seguir participant també s'han d'obrir les portes en aquestes noves tendències. Jo crec que sí, agafant gent externa en el municipi tal com puguin ser escoles, col·lectius, agermanaments de diferents associacions de municipis d'altres municipis de fora. Jo crec que a través d'això té futur el fons i pot durar per molt d'any. No sortim a titulars, el fons mallorquí no, però la gran feina que fa el fons mallorquí no se veu, però és una gran feina, i això per jo també és un dels objectius importantíssim, i crec que el futur està garantit. La solidaritat és d'aquelles coses que mai surtin al diari, el fons n'hi haurà per molt de temps. El millor que podria passar és que el fons no hagués d'existir perquè haguessin resolt els problemes que tenim arreu del món. Els recursos, que estiguin tranquils els ciutadans i ciutadanes de Mallorca, perquè els recursos s'empleen molt bé i fins als 3 cèntims s'ha de tornar, s'ha de justificar. Penso que no s'ha de perdre aquella il·lusió que hi havia a les primeres èpoques, s'ha de reafirmar i ha de prendre més investida perquè tot el que facem per ser solidaris amb els altres pobles del món serà també millorar nosaltres com a poble i ser més dignes i més lliures.